La sardana és una dansa popular catalana, fruit de l'evolució experimentada per antigues danses populars, que va assolir la seva estructura actual a mitjans del segle XIX, tot coincidint amb l'embranzida del corrent culturitzador de la Renaixença. La sardana actual es caracteritza, coreogràficament parlant, per ser una dansa que es balla en cercle, amb un nombre indeterminat de balladors d'ambdós sexes encarats vers l'interior del cercle, el qual fan oscil·lar a dreta i esquerra alternativament, agafats a les mans, les quals resten baixes en els curts i alçades en els llargs, per ser una dansa col·lectiva i individual alhora, ja que permet l'entrada i sortida a la rotllana de qualsevol persona en qualsevol moment.